Mira, podem dir moltes coses per la ciutadania, perquè finalment la ciutadania ho ha de fer tot i la ciutadania també està dintre dels ajuntaments treballant i dintre de les empreses, per tant tot. Però deixa que posi el focus, ja que parlem de ciutat, amb el ciutadà com a veí, com a veïns i veïnes. Per què ho dic des d'aquest punt de vista? Per tant, per fer un tipus d'aportació. Perquè abans he dit que la manera com vivim les ciutats ha de canviar, però és que ja ha anat canviant en els últims anys. Mira, fa 15 anys, per dir una xifra, la gent que vivíem a les ciutats, en els edificis ens coneixíem. Jo me'n recordo que si em faltava un all o una ceba podia anar a demanar-li. Ara em faria vergonya. Ens hem deixat de conèixer, pel que sigui, perquè ja hi ha hagut més mobilitat, perquè tots anem més atrafegats, perquè hem desenvolupat un sentit de la intimitat que arriba fins a aquest punt. Ja sabem que a vegades es mor una persona i no el trobem fins a cap de 3 dies. Això pot semblar una cosa romàntica, això que estic dient, però és un tema bàsic per la resiliència. I aquests 2 anys en el confinament ho hem notat. I és molt important, i més en ciutats on hi ha tanta mobilitat, com Sant Cugat, ja no et dic, però també penso en Barcelona i moltes altres ciutats. És molt important recuperar pel futur de les ciutats aquest espai de convivència. Entre altres coses perquè els edificis hauran de canviar. Abans ha sortit, les ciutats no poden créixer de manera extensiva menjant-se la natura, hauran de créixer de manera compacta, això voldrà dir potser guanyar alçada, però a més hem de canviar la manera com veiem els edificis. No els podem veure com una ciutat gris amb edificis avorrits on només hi anem a dormir i sentim el soroll dels veïns. Hem de repensar-los i això segurament vol dir, i més tenint en compte que la gent cada vegada són famílies més petites, l'habitatge serà més petit, els hem de repensar. Això segurament vol dir que els edificis hauran de ser espais on també puguis fer teletreball, no a casa teva, sinó que hi hagi molts més espais compartits a l'edifici, que hi hagi cobertes verdes, tota la natura que ens hem menjat l'hem de portar cap a dalt, ha d'haver-hi cobertes verdes, plaques solars també, però moltes cobertes verdes. En totes les ciutats de més de 30.000, 50.000 habitants, els terrats han de ser cobertes verdes, compatibles, evidentment, amb plaques solars. Algú pot dir, però aquí tenim Collserola al costat. És igual, hem de recuperar, perquè això fa que la ciutat no s'escalfi tant, fa que tinguem més CO2, però no només és un tema ambiental. L'edifici queda més ben protegit, curiosament, tota l'estructura de l'edifici queda més ben protegida, però és que a més és un espai de socialització. I necessitem socialització a les ciutats. Necessitem que la gent gran potser que ja no pot sortir pugui anar a l'edifici, prendre el sol, llegir, fer ciència urbana, el que convingui. Per tant, són tot d'elements que la ciutadania, des del nostre edifici, podem fer. Des de compartir llibres, des de mirar si hi ha persones que tenen dificultats, des de compartir wifi amb una família que està confinada i potser els nanos han de seguir l'escola i no poden connectar-se perquè no poden pagar-ho, donar la benvinguda a persones immigrants, fer grups de conversa, posar plaques solars, moltíssimes coses podem fer. Per tant, el repte, només pensant en l'edifici, és enorme el que es pot arribar a fer.